literatura de Víctor Català és plena de paisatges que en són reconeixibles. Elements com els camps, les masies aïllades, els arbres o les flors ens fan els paisatges ben propers i ancoren les narratives a les terres de l'Empordà. Ja en el seu discurs d'ingrés a l'Acadèmia de les Bones Lletres, Víctor Català identificava la geografia amb la terra pàtria, establint un vincle emotiu de les persones cap al seu entorn. De fet, l'autora considerava que d'aquí en naixia la sensació d'autenticitat de la literatura. The feeling for the homeland becomes like a set of concentric circles that go naturally from smallest to largest, enclosing one another and embracing and containing always a complete and perfect shape, from the nearest to the farthest, from the four walls of one's home, the small central circle, to that of one's town, one's country, one's nation, one's people. And as the circle gets smaller and tighter, the more it condenses and intensifies the original substance that it holds, and the purer and more active becomes the essence drawn from compressed feelings. L'autora presentava el seu entorn proper amb una gran plasticitat. De fet, Caterina Albert tenia una sensibilitat artística que va mostrar ja des de molt joveneta a través de la pintura i de l'escultura. Com a escriptora, com a Víctor Català, feia servir aquesta ductilitat per treballar amb la llengua viva. A través dels enquadraments i les descripcions gairebé pictòriques, jugava amb la llum i amb el color. De fet, amb tècniques quasi impressionistes, era com aconseguia transmetre un joc amb l'emoció i la intensitat. En algunes ocasions, l'autora fa servir l'element del paisatge per estructurar la narració, com per exemple per mostrar-nos el pas del temps. Ho exemplifiquen relats com la fi dels tres o la pua de rampí, en què la textura de l'atmosfera es va desgranant a partir dels canvis de la llum al llarg del dia. The world was no longer a tin closet, nor a cut crystal glass, but a chalice of gold, all glistening and warm reflections. The space flicked with each beat of her temples and let loose an illusory flood of blossoming bloom, as if Corpus Christi had come early. A mix of yellows, of pumpkin, of oranges, of clambus spores, coated the blisters of the clearings and drenched the first fields. In the midst of this, as if under the spell of summer laziness, towards the mountains of clear amethyst that swept the horizon, a road slided silently like a mother of pearl snake, dotted with dark stains by the wandering shadows of the birds. El fet que la majoria de la producció literària de l'autora sigui en relats curts fa que tingui poca extensió per les descripcions. D'aquesta manera, les pinzellades de paisatge esdevenen amb molt de mestratge del marc de la narració a ser verdaderament un escenari ple de simbolisme que en ocasions arriba a esdevenir un personatge més en la narració. No serà, però, un personatge vell ni harmònic. Com el pas de la llum al llarg del dia, la mirada de Víctor Català cap al paisatge va evolucionant al llarg de la seva obra. Davant l'encàrrec de la novel·la Solitud, l'autora es proposa allargar l'embrió d'un drama rural a partir de dues accions que estan molt relacionades. La primera és l'aprofundiment psicològic en els personatges, l'altra és l'entrada de l'element del paisatge en la narració. Precisament el vincle entre aquestes dues accions és el que acaba convertint el paisatge en un personatge més. És a dir, només ho pot ser a través del seu vincle amb la Mila, la protagonista de la novel·la. Aquesta és una tècnica narrativa que no és estranya. De fet, és una solució típica al que anomenem la crisi de la novel·la realista. Arreu d'Europa proliferen els personatges que interioritzen la realitat i d'aquesta manera aconsegueixen penetrar-hi. El romanticisme havia situat el jo al centre de la narració, de fet, al centre de l'experiència artística en termes generals. No és estrany que a la pintura del segle XIX
un dels gèneres predilectes siguin precisament els paisatges. Pensem en Monet, en Cézanne, en Van Gogh o en Rossinyol. Aquests paisatges que hi apareixen no són filtrats per una mirada contemplativa ni idíl·lica, sinó que precisament volen mostrar la correlació entre els elements visibles i el joc poètic. El paisatge del romanticisme és ple de clarobscurs, d'oposicions i de canvis. De fet, hi ha una gran predilecció per la sortida i per la posta del sol. La il·lustració l'intent de posar llum a la realitat, de racionalitzar-la, n'havia acabat mostrant les ombres. Víctor Català les abraça i les utilitza per mostrar els abismes pregons de l'ànima humana. Es tracta d'una naturalesa viva que interpel·la l'ésser humà. Aquest se sent alhora atret i repel·lit pel sublim que descobreix el món natural. En aquest context, la muntanya esdevé el símbol per excel·lència perquè representa d'una manera visual i molt clara aquest concepte de sublimitat. A banda, esdevé una molt bona metàfora per la idea de camí o de viatge dels personatges en consonància amb el bildung roman, com el que viu la Mila. Però no hem de deixar que la bellesa dels paisatges que ens presenta ni el fet que ens siguin reconeixibles ens encegui. Víctor Català fa servir el paisatge per parlar de la filosofia que hi ha al darrere de la seva obra. Així, la naturalesa ens parla d'un ésser humà que està en relació amb la resta d'elements a l'interior del cosmos, és a dir, que té un vincle amb els vegetals i amb els animals, però també amb els astres, amb el cel o amb la llum. En aquest univers, on l'ésser i la resta d'elements estan en connexió, els símbols serveixen per revelar precisament aquests lligams silenciosos que la Mila ja intuïa. Before her, the great outcrop of Rookie's Gross seemed like a piece of darker, starless sky. And below, huge masses of vague shapes swam in a brown penumbra full of mystery. And from this penumbra, like the aromas of the terrible, that profound silence sprang softly, full of inaudible harmonies which invaded everything, everywhere. Mila felt good surrounded by that great silence. She knew then that any noise would have hurt, an almost physical pain. És en aquest context de contacte amb la natura on es poden representar millor les tensions entre l'individu i el seu entorn, aquestes tensions que caracteritzen la literatura modernista, que és important tornar a tenir en perspectiva la capacitat artística de Víctor Català, que rau precisament en posar llum, color i textura a aquestes tensions de l'individu. D'aquesta manera construeix també la intensitat narrativa i emotiva dels seus relats. La relació dels personatges amb el seu entorn és, doncs, sempre significativa. Víctor Català la representa bàsicament a través de dos processos. D'una banda, l'animalització dels personatges i, de l'altra, la personificació dels elements naturals. De vegades, aquestes mirades tenen un sentit positiu, com per exemple en els besos que li fa el sol a les galtes de la Mila o en l'esclat fructífer de la protagonista del relat, l'enveja. She felt that thing more intense now, a blinding, a prickling, an agitation that caused her to falter, pinning her feet to the ground and her eyes on those trees deployed to form an enclosure like sentries held it on the plain. The sun had set, and its last lusty birds blazed in the sky like tall flames of a distant wildfire, reddening and veiling the patch of pomegranates with purple cinders. En la majoria d'ocasions, però, el paisatge esdevé dur i agressiu, precisament perquè serveix per representar el dolor del dualisme humà, a l'interior d'un cosmos que també és dual, i que és escenari de la lluita entre el bé i el mal, entre la vida i la mort, entre la matèria i l'esperit,
entre la inèrcia i la voluntat. De fet, aquesta natura està marcada per una voluntat inconscient, cega i fins i tot per la moralitat, en la línia del que proposaven filosofies que van tenir un gran impacte en el modernisme com la de Schopenhauer o la de Nietzsche. Per això, Víctor Català, el pròleg dels seus drames rurals, expressa que vol presentar les formes anguloses i endurides de la realitat. L'artista, l'escriptor, és precisament aquell que plasma la violència del contacte entre el subjecte i el seu entorn. És precisament en el context de la muntanya, en l'entorn rural, on l'ànima d'aquest subjecte es troba cara a cara amb l'univers i també amb si mateix. La majoria dels personatges de Víctor Català, a més, viuen de la terra, quelcom que aferma encara més el vincle amb la naturalesa. Segons l'argument de la pròpia autora, per això el mar apareixia en ben poques ocasions als seus relats. No podia parlar tan bé dels seus personatges perquè no en coneixia les interioritats. Aquesta afirmació ens dona una clau per entendre la perspectiva de Víctor Català cap al paisatge. No vol mostrar només la naturalesa, sinó el vincle entre l'entorn i els personatges que l'habiten. Tornem al centre, a les persones i a la seva ànima. Quan parlem de ruralisme amb Víctor Català, ens referim precisament a la voluntat de presentar aquesta ànima humana. Aquesta ànima humana que és universal, encara que neixi sota els cels més vells que planen sobre la terra, com Víctor Català anomenava a Mosaic el puríssim cel de l'Empordà.